És a mitjanit a Barcelona. Puc veure com passa el vent. Stop Merkel és una mica una campanya que hem engegat des de l'Avalot, els joves de l'OG de Catalunya, una mica per denunciar la situació que estem patint els joves. Fa poc vam treure l'informe GESP, que són joves emigrants sobradament preparats, una mica per denunciar la situació que tenim els joves d'aquí, que no trobem feina i que tenim un 52% d'atur menors de 25 anys. Si això ho exportem a menors de 35 anys, hi ha un 37%. Estem parlant que Alemanya té una taxa d'atur del 8%. Ens vam trobar una mica analitzant dades que molta gent marxava a Alemanya en busca de feina. En busca de feina perquè el nostre model productiu no és capaç de donar una oportunitat. Però clar, tot això està molt bé, em sembla perfecte i tal. Però el problema ve quan des d'Alemanya es dicten les polítiques que l'estat espanyol ha de portar a terme. I per això hem dit, stop Merkel. Merkel para perquè les polítiques que està portant a terme ens estan empobrint i ens estan d'alguna manera precaritzant el treball ja existent, i d'això hem volgut fer aquesta campanya una mica per això, no? Per situar el tema de les polítiques d'austeritat que s'estan portant a terme per part de l'estat espanyol degut a les polítiques que l'imposen des d'Alemanya, que no estem conformes amb aquesta situació, sobretot perquè nosaltres no hem escollit aquesta senyora. Aquesta senyora representa els alemanys i aquí a l'estat espanyol, ens agradi o no, hi ha el president Mariano Rajoy, la gent que l'ha votat, i és el que ens ha de representar a nosaltres. Aquesta persona també, la Merkel, també dona una sèrie de directrius i polítiques al Fons Monetari Internacional, al Banco Mundial, al Banc Central Europeu. Nosaltres no hem votat aquesta gent no ha estat escollida democràticament i pensem que no són les persones que han de dictar les polítiques a seguir per l'estat espanyol en aquest cas. És a mitjanit a Barcelona. No. Sí que és veritat que si comparem els salaris, a l'estat espanyol una persona a menors de 25 anys cobra anualment al voltant de 9.000 euros. Això estem parlant de 700 i pico d'euros bruts al mes. Estem parlant que a Alemanya el sector industrial, el salari mig a menors de 25 anys està al voltant de 30.000 euros. Però clar, per arribar fins aquí és un llarg camí, i no tot són flors i violes. Estem parlant que és un idioma complex, un idioma que majoritàriament, en el 90% dels casos, el necessites per poder treballar. I no és fàcil. I després la realitat que es troba molta gent també és complicada. Compartir pis amb persones d'altres cultures, i després les condicions laborals sí que és veritat que qui accedeix a un perfil mig alt de treball són bones, però no tots els enginyers fan d'enginyers i hi ha alguna persona que està posant cafès també amb llicenciatura. Com a etapa professional i vivència personal pensem que està molt bé, però nosaltres el que volem és que la persona pugui desenvolupar tota la seva tasca professional a Catalunya i que pagui els impostos a Catalunya i que ningú hagi de marxar per obligació perquè el nostre model productiu no és capaç de donar una oportunitat. Puc veure com passa el vent. Aquí el problema és que no hi ha res i després quan arribem allà ens trobem amb els minijobs. Minijobs són treballs a mitja jornada que són treballs precaris. Vull dir, a Alemanya tampoc és or tot el que llueix i també hi ha treball precari i el que els alemanys també, parlant amb sindicats alemanys, també tenen una mica de por de que exportin personal qualificat de l'estat espanyol. Per què? Perquè baixen els seus salaris. Clar, una persona de l'estat espanyol allà cobra, per exemple, un 20 o un 30% menys d'una persona al mateix nivell formatiu que una persona d'Alemanya. I això els alemanys també ho veuen por perquè fan dumping social. Nosaltres en minijobs ja fa anys que els tenim. El minijob és un treball a mitja jornada. Un treball a mitja jornada al nostre país no guanyes més de 400 euros. Vull dir, aquest tema ja està inventat. Sí que és veritat, clar, però això és, tornar gairebé a la revolució industrial, treballar per un plat de llenties. Nosaltres no volem això. Catalunya no pot competir amb mà d'obra barata. Catalunya ha de competir amb mà d'obra qualificada. Per això la gent s'ha de formar. Per això els empresaris han de fer patriotisme empresarial. I per això els bancs han de donar crèdit perquè les empreses puguin tirar endavant i els autònoms i els emprenedors puguin desenvolupar la seva activitat econòmica aquí. Hi ha motius de sobres per anar. Estem parlant de retallades en educació, sanitat, prestacions socials, drets laborals, la negociació col·lectiva. Tots els drets que els nostres pares van conquerir durant la transició, durant els principis de la democràcia,
els estem perdent. Nosaltres, gent jove, pensant doncs, que hi havia una sèrie de drets consolidats, pensant que mai es perdrien, i aquí ha arribat el neoliberalisme i ja estrelada rere estrelada ens estem quedant gairebé com països tercermundistes, i el pitjor de tot és que hi ha gent que passa gana i moltes necessitats. El dia 14 de novembre fem vaga general i estarem tancats per reformes laborals i per tota la sèrie de reformes que ens estan precaritzant l'existència en aquest món. I és una vaga a nivell europeu o euromediterrani, perquè clar, també fa vaga Itàlia, fa vaga Xipre, Malta, Portugal, nosaltres, i ens agradaria també doncs, que fes França i Alemanya, no? Vull dir, perquè els drets laborals, l'Europa social que nosaltres volem és una Europa social de tots. I si nosaltres ho passem malament, ells tard o d'hora també arribaran les retallades als seus països. I hem de veure una mica aquella Europa social que nosaltres volem, com la podem construir, i veiem les polítiques que estan portant a terme, no és el camí. És a mitjanit a Barcelona. Bueno, internament, tard o d'hora els arribarà una mica el que és la crisi. Vull dir, els BMWs, els Mercedes, els productes Bosch, Siemens i tot això, es compra molta part d'Europa, molta gent de Portugal, molta gent de l'estat espanyol, molta gent de Catalunya, gent de Malta. Si no tenim calés, no podrem comprar aquests productes i la seva economia també ressentirà. Tenen molta esperança amb el Brasil i la Xina, però els models productius de la Xina i el Brasil deixen molt que desitjar, sobretot amb el model social que tenen. I sobretot si volem una Europa forta, una Europa social, una Europa on tots tinguem igualtat d'oportunitats i viure bé, Alemanya ha de fer un pensament. I ha de fer un pensament i ha de recordar la història, i si no volem repetir la història, sobretot aquelles coses que no ens agrada recordar, algunes polítiques han de canviar. Puc veure com passa el vent